Gironell i estic estudiant el grau de Publicitat i Relacions Públiques a la Universitat Pompeu Fabra. El grau de Publicitat i Relacions Públiques el que ens acaba donant és una idea general del món de la comunicació, és com gestionar un projecte des de l'anàlisi fins a la creació i la producció. Hola, sóc l'Abigail Parra, he estudiat el grau de Publicitat i Relacions Públiques a la Universitat Pompeu Fabra. Treballo de social media i PR digital a l'Agència de Publicitat i de Sagitanes. Porto tot el que és el tema de xarxes, tema de newsletter i tot el que seria el PR digital, que és tot esdeveniments i màrqueting amb influencers. El grau de Publicitat i Relacions Públiques de la Pompeu t'ajuda molt a prendre decisions, a poder treballar en equip, que és superimportant quan arribes a una agència de publicitat. La Pompeu et dona les eines, inclús als professors, perquè tinguis clar i sàpigues ben bé què són les relacions públiques i ben bé què és la publicitat. Llavors no tens cap mena de dubte i pots escollir l'itinerari que tu realment vols fer. Jo estic especialitzada en l'itinerari de creativitat publicitària, que ja estem molt enfocats en la creació, en la producció d'espots, sobretot. Però també hi ha altres itineraris com el d'estratègia publicitària, relacions públiques o fins i tot anàlisi i investigació en publicitat i relacions públiques. Les instal·lacions de la Pompeu estan molt bé perquè és a nivell de publicitat i des del primer dia que entres veus el plató, tota la part d'estudi, de gravació, de so, de producció. Que una universitat que tingui un plató com el que tenim nosaltres és un punt molt a favor a l'hora de tenir en compte, sobretot en comunicació, en publicitat. Una de les coses per remarcar de la Pompeu són els professors. Són un professor que està en actiu en el món laboral i que no només treballen agències o a marques, sinó que també estan fent de professors i molts estan fent d'investigadors. Són poca gent a la classe, el professor pot estar molt per tu. Tenim més seminaris que classes teòriques i també fins i tot a quart tenim tallers. No? Ens dona un briefing, un projecte des de zero, tu l'has de realitzar sencer, però és totalment un projecte a nivell real. Surs preparat amb moltes disciplines, des de planner, planificador de mitjans, relacions públiques, social media, i realment tots els meus companys i jo mateixa estem treballant a dia d'avui.